Santa Susanna té una història de més de 635 anys i, segons Assumpció Ros, la perspectiva històrica farà que la Covid sigui un repte més com ho va ser en el seu moment la Pesta Negra, la grip espanyola o la Guerra Civil. A banda de posar la mirada al passat, l'acte també ha posat la mirada al futur amb la presentació del futur tanatori que es farà al Jardí de Santa Susanna. L'estudi Mangrana, guanyadors del concurs que es va fer entre els estudis d'arquitectura locals, ha presentat públicament als assistents a l'acte la imatge virtual del futur equipament i alguns detalls de l'edifici. Els serveis funeraris de Santa Susanna, els únics a Catalunya sense ànim de lucre, van atendre el 2020 227 famílies i la sala de velles va fer 130 serveis. Tots els beneficis que s'obtenen d'aquest servei es reverteixen a la Fundació. Sent conscients que les sales de velles actuals no estan prou dimensionades a un municipi de les nostres dimensions. Caldes té ja avui més de 18.000 habitants i cal dimensionar els serveis funeraris, els espais de velles, a un municipi de les nostres característiques. És evident que les actuals sales de velles han quedat obsoletes. Per això, encarem el futur, sabent que aquest projecte va més enllà d'una sèrie de guanys econòmics que revertiran en els serveis que presta Santa Susanna. És que és una necessitat. Una necessitat aclamada per tots els calderins i les calderines. Per tant, és evident que el futur tanatori de Caldes de Montbui és una necessitat.